A veure, així a grosso modo diríem que potser nosaltres calculem que aquest any s'hauran fet aproximadament 1 miler de forcs. Nosaltres sempre parlem en forcs. I els forcs poden ser o llargs, que són de 50 cabeces, o curts, que són de 26. I després els classifiquem per tamanys, gran, mitjà, petit. Val? També fem manats, amb all més petit o així. Aleshores, clar, no és una gran producció. Nosaltres el que voldríem és que n'hi hagués més perquè té molta sortida, la gent ens els pren de les mans, ho esteu veient, vosaltres ara aquí en directe, i de fet d'aquest miler que potser no hi arriba, n'hi ha molts que ja són compromisos de cada any. Tenim uns clients molt fidels, que després aquesta és la 12a edició de l'all, ja tenim una clientela molt fidel que quan tasta l'all de Belltall no en vol un altre, és un all molt més fort, potser no és tan gros, encara que aquest any ho és molt, perquè és sortint molt gran, i bueno, dura un any, tu poses al forc i et dura un any, i té l'afegit de l'artesania de l'enforcament. És més car? Sí, que un all que compris a un súper que no saps d'on ve, però s'ha de posar en valor el producte de la terra, el patrimoni i l'artesania. Aquí, de fet, estem ara fent també unes proves sensorials que el que volem veure és si el sabor i la textura dels alls de Belltall és la mateixa tant pels diferents tipus d'all com pels diferents llocs de cultiu. I en tot això el que farem és, per una banda, definir què és l'all de Belltall, o sigui, tindrem un conjunt de caràcters que ens permetran dir què és i què no és l'all de Belltall, i per altra banda també, en paral·lel a això, hem fet diferents recomanacions i avaluacions per millorar el seu cultiu i poder que cada any es puguin cultivar més alls i en millors condicions. Sí, exactament, volem veure aquestes dues coses. Una, si el territori influeix, i l'altra, si la varietat com a tal influeix també en la qualitat de l'all.